La guerra, quin desastre. Homes que no es coneixen, que no s'odien amb una vida matant-se els uns als altres, mentre el tirà ordena la mort a 1.000 quilòmetres de distància. Dones que perdran fills, pares, germans, que moriran també. Cases destruïdes, camps arrasats, ciutats enrunades, escoles, hospitals, carrers, avingudes, parcs abandonats. El present, el futur, assassinats. Milions d'històries destrossades, la misèria, la fam, la por, la desgràcia tocant a la porta. Millor dit, rebentant portes i finestres. I tot, per què? Per orgull? Per uns pams més de terra, com deia aquell pirata? Per mostrar com soc de gran? Per recuperar una glòria passada, amanida, una història rebregada? Pagava la pena tota aquesta tristor, tanta mort, tantes esperances cegades. La guerra, quin desastre.